Hola a tots, ara que ja no seguim en la competició europea i anem a reorientar els diners d'Endavant Esports, vinc a presentar-vos algo espectacular, que són les primeres mini-olimpiades de la Terreta. Este divendres 24 de març a les 6:30 de la Prà en la penya Celtic Submarí. I comptarem en la élite mundial de dos disciplines deportives autòctones, com són menjar pilotes de flare i exprimir taronges. Així que veniu a participar, veniu a fer el berenar solidari, tot a favor de Conquistando Escalones, que ja els estem ajudant fa temps en Endavant Solidaritat. Jo li dic al seu president, Abraham, tu sempre endavant. I em diu, sí, presi, perquè amunt no puc. I qui no puga vindre en persona, pot veure des de sa casa on siga en el canal de Twitch Turbolover 1984. I estic segur de que el campió d'exprimir taronges le exprimirà millor les taronges de lo que va exprimir el equipo Setién l'altre dia contra l'Anderlecht, mira, me calle. I el campió de menjar pilotes se tirarà pilotes cada dia, millor que els gols que van fallar l'altre dia que no van entrar. Bueno, vos esperem a tots. Divendres 24, 6:30 a la Prà, penya Celtic Submarí. I sí, a només 5 minuts de Pamesa.